Bones notícies per al mig any fester d'Ontinyent. Després de setmanes, de molt de temps, amb vents de ponent que han fet molt de mal, per fi arriba un anticicló, just coincidint amb este cap de setmana. El vent encara es deixa sentir una miqueta de mestral, però al llarg de cada setmana desapareix i ho farà d'origen marítim. Això farà que divendres les temperatures siguin fresquetes per la nit, encara una miqueta de vent de mestral en començar el dia, però temperatures que ja voldran apropar-se als 20 graus al centre de la jornada, amb el vent ja encalmat i fins i tot acabarà bufant del sud-est, de xalau. I el cap de setmana, dissabte, temperatures encara un poc més altes, temperatures que fins i tot ja volen tocar els 20 graus al centre del dia, després d'una nit fresqueta amb vents fluixos del sud-est, i diumenge un dia caloroset al centre de la jornada, temperatures que convidaran a anar en mànega i camisa, temperatures que podran perfectament tocar els 23 graus.